Día més meravellós! Que desfilada de Mare de Cristians, acompanyada d'una xirita i un cabaret, instruments típics que estan presents en totes les festivitats valencianes. Sí, però abans de tot, bona vesprada, senyor director, honorífic en Santiago Algado i Finestrat, senyor director en Manuel Pozo Huerga, estimats mestres, pares, alumnes i companys. Com sabeu, demà és el 9 d'octubre, Dia de la Comunitat Valenciana, i al Col·legi Ausiàs March hem organitzat una representació per recordar la conquista de València el 9 d'octubre de 1238. Sí, però tal volta cal fer un poquet de memòria i recordar el per què celebrem el 9 d'octubre. El 9 d'octubre és la Diada Nacional del País Valencià i es commemora l'entrada a la ciutat de València de les tropes catalano-aragoneses comandades pel rei Jaume I en tot el territori valencià. És una celebració institucional de caràcter autonòmic que té el seu origen l'any 1977, quan el plenari de parlamentaris proclama aquesta data com a Dia del País Valencià. Les celebracions de caràcter local que es realitzen a València des de fa segles, per a recordar-ho, van fer que aquesta data fos elegida com la més representativa de la conquesta feudal del Regne de València i, per tant, com la data simbòlica de naixement del poble valencià. La conquista de la ciutat de València per Jaume I va concloure després de 5 mesos de setge. El 28 de setembre de 1238, vespre de Sant Miquel, el rei musulmà de València, Sayyan ibn Mardanich, va signar la rendició de la ciutat de Valancilla a Jaume I, amb la condició de disposar de 5 dies perquè tothom pogués sortir lliurement amb tots els béns que poguessin portar. Diu la tradició que Sayyan va ser l'últim en eixir de la ciutat el 8 d'octubre i que l'endemà Sant Dionís, el rei Jaume I i el seu seguici van fer l'entrada solemne a la ciutat, on el nou bisbe de València consagrà la mesquita major com a catedral i va celebrar la primera missa d'acció de gràcies. Malgrat la conquesta no havia acabat, pocs mesos després Jaume I va donar el furs de València a la ciutat, que proclamen la funció de nou regne de València. La celebració actual té el seu origen a principis dels anys 1990. Consta de nombrosos actes que comencen la vespre, el 8 d'octubre, un concert commemoratiu al Palau de la Música, a càrrec de l'Orquestra Municipal, i un festival pirotècnic en el llit del riu Túria, de la ciutat de València. El 9 d'octubre és celebrat institucionalment pel Consell i el President de la Generalitat, amb una recepció institucional i amb el lliurament de les altes distincions i medalles de la Generalitat. A la ciutat de València continua celebrant-se la tradicional processió cívica de caràcter municipal, però en la qual també participin els membres del Consell. El 1991 es va reintroduir el Te Deum a la Catedral de València com la primera etapa de la processió cívica. L'acte final de la processió cívica és una ofrena de flors a l'estàtua de Jaume I, com es fa des de finals del segle XIX, situada a la plaça d'Alfons de Manami, coneguda popularment com el Parterre, on s'interpreta l'himne de València. Així mateix, a la ciutat de Benidorm, demà es farà l'entrega dels premis 9 d'octubre Ciutat de Benidorm, que atorga any enrere any el nostre Ajuntament. Recordem que el nostre col·legi, l'Ausiàs March de Benidorm, va ser guardonat l'any 2010 amb aquesta important distinció per la defensa que sempre hem fet de la cultura, els costums i la llengua valenciana. És tradicional la macadorada de Sant Donís,
que consisteix en un regal que fa l'home a la seva parella i està formada per una safata que conté uns dolços de massapà cuit, la piuleta i el tronador, i dolços de massapà cru, en forma de fruites i verdures, tot embolicat en un mocador per alcohol. La tradició ve de quan a l'edat mitjana les ciutats homenatjaven els convidats, sobretot els reis, amb una vaixella d'argent plena de viandes. A partir del segle XV, la ciutat de València va començar a regalar vaixelles de ceràmica de Manises i Paterna, contenint els dolços de sucre que començaven a fer-se a terres valencianes arran de la introducció del cultiu de la canya de sucre al regne, com ara confits i massapans. Amb el temps, aquest costum es va popularitzar entre els valencians derivant en un temps legal per a Sant Dionís, però diu la llegenda romàntica que representen els fruits de l'horta de València, que les valencianes van oferir a Jaume I i a la reina Ana Violant d'Hongria el 9 d'octubre de 1268 quan entraren a València. I ja, sense més preàmbuls, passem a veure la representació que ens han preparat els alumnes de sisè. Representaran el moment final de la conquista de València per part de les tropes cristianes i del rei en Jaume I, un dia com avui, 9 d'octubre de 1238. No són actors i actrius professionals, ho han fet de molt bona voluntat. Els protagonistes d'aquesta història són el rei Jaume I i el rei musulmà Sajjan. També ha interpret un pregoner aquest matí,